Estimada comunitat cristiana, avui arribem a la plenitud de la Pasqua, la Pentecosta, un nou inici, l'alè de l'Esperit Sant. És sobre tots nosaltres, és l'alè de la vida de Déu, de la vida de l'estil nou de Jesús. Però fixem-nos bé com va començar aquesta situació que avui hem escoltat en la paraula de Déu. La primera comunitat cristiana, els primers deixebles, aterrat per l'amor de Jesús, es refugien en una casa coneguda. Estan reunits, però Jesús ja no és amb ells. A la comunitat hi ha un buit que ningú no pot omplir. Els falta Jesús. I es pregunten, i es podem també preguntar nosaltres, que també estem i hem passat un temps de confinament, tots, en aquesta situació tan extraordinària. A qui seguirem ara? Es fa nit en el nostre cor, s'ha fet nit amb tants de cors al llarg d'aquest temps, de la història i dels nostres dies concrets. La por es va apoderant de tots ells, però no tenen Jesús perquè els encoratgi. Ningú ja no pensa sortir pels camins a anunciar el regne de Déu i guarir la vida. Sense Jesús, com podran encomanar la seva bona nova? L'evangelista Joan descriu de manera insuperable la transformació que es produeix en els deixebles quan Jesús, ple de vida, es fa present enmig d'ells. Com el ressuscitat és novament el centre de la comunitat. Així ha de ser també per a nosaltres, i sempre. En ell tot és possible. Cal alliberar-nos de les pors, obrir les portes i sortir a una nova evangelització, a proclamar que Jesús és viu i que el seu estil de vida val la pena no només proclamar-ho, sinó viure en tota plenitud. Segons el relat, el primer que infon Jesús a la seva comunitat és la seva pau i l'alegria, dos signes del ressuscitat. Els deixebles senten el seu alè creador, renovador, transformador. Tot comença de nou. Impulsats pel seu esperit, continuaran col·laborant al llarg dels segles en el mateix projecte salvador que el Pare va encomanar a Jesús. El que l'Església necessita avui més que mai no és només reformes religioses i crides a la comunió. Necessitem experimentar en les nostres comunitats un nou inici a partir de la presència viva de Jesús enmig nostre. Només ell ha d'ocupar el centre i la primacia de l'Església. Només ell pot impulsar la comunió. Només ell pot renovar els nostres cors.
Sense l'esperit de Jesús, l'Església és fam sense vida, comunitat incapaç d'introduir esperança, consol, tendresa, vida al món. Sense l'esperit creador de Jesús, podem acabar vivint en una església que es tanca a tota renovació. Cal sempre acollir amb força, amb vitalitat, la festa del Pentecost. Vine, Esperit Sant, vine a la teva església. Vine als nostres cors. Vine a alliberar de les pors, de la mediocritat i la manca de fe en la teva força creadora. No hem de mirar mai enrere. Cadascú ha d'obrir el seu propi cor. Acollim, doncs, en aquesta festa l'Esperit Sant, quan acollim la vida i estem oberts i servicials als altres, a l'estil de Jesús. En nom de la comunitat, us desitgem una bona festa de la Pentecosta a cadascú de vosaltres, a les vostres famílies, els que ens segueixen als mitjans de comunicació, malalts, gent gran, que tots tinguem aquesta renovació interior que passa un any més per la festa de l'Esperit Sant. Déu, Pare, en Jesús ens dona el seu esperit, la força de l'amor per estimar i ser estimats.